Acaba vostè de donar el primer pas cap a la facilitat. Felicitat! I ara? Endavant, Fiodor! Sisplau. Em dic Marta Betriu i bueno, sóc la directora de la companyia Les Fancinants. És una companyia nova de creació que l'he fet aquest any doncs, per començar a fer un projecte que em van becar al Festival Panorama d'Olot. Vaig entregar doncs, el projecte, ells van... va resultar guanyador i llavors a partir d'aquí doncs, hem començat a assajar, hem estat 4 mesos assajant i hem fet el nostre primer espectacle que es diu El món no... El meu món no cap en aquesta casa. Això és tot el que tinc. I jo no diria que és poca cosa. La meva tia Ivana les enrodeia. La teva vida ha de cabre en una motxilla. El meu món no cap en aquesta casa és una obra de creació, és una comèdia. Els personatges doncs, estan bastant inspirats en el còmic, són bastant caricatura. I és una noia que intenta independitzar-se, buscar-se un pis per fer la seva vida. I bé, el pis és molt petit, es troba com amb molts impediments socials, la família, les immobiliàries, el poc espai que tenim per viure, no sé, tot de personatges que la rodegen i que li creen, la posen una mica en conflicte i la fan sentir que el seu món no cap en una casa, que és massa petita. El que fa el personatge és fer un viatge quasi oníric, en el que s'explica una mica com el seu món interior va ocupant aquest espai petit i va invadint el món exterior que l'està coartant. De manera que finalment doncs, acaba vencent el seu propi interior, no? Que revela i que fa que ella mateixa reafirmi i decideixi obrir la porta que la conduirà a estar més tranquil·la i més feliç amb ella mateixa. Jo també estic pensant. Primera vaig. Primera vaig. Està pensant que potser ha arribat el moment de passar a la segona fase. Segona fase. Si em veig en prop meu, em sento feliç. No em diguis per què no hi ha pas cap raó. Ni que m'ha sentit, si em diu a la por, ja no cap més temps. Si no penses molt, s'acaba després. Tornia a passar. Vam estar assajant, vam estar fent creació, fent entrenament actoral i tal, abans d'entrar aquí a l'Adrià Antic. Ens vam posar bastant a punt i quan vam entrar aquí a l'Adrià Antic ja sabíem més o menys tot el que faríem, per tant aquí ens hem dedicat sobretot a muntar l'obra pròpiament, a assajar-la. Per nosaltres ha estat molt bo aquest espai perquè a part de que és molt gran i és molt còmode i fem coses, nosaltres també ens movem molt i tal, l'espai ens ha anat molt bé. I bé, ens ha permès muntar l'obra. A més, hem pogut aprofitar l'espai també per muntar l'escenografia, per provar els objectes, per integrar-ho tot. I clar, marxem a Olot, que és on estrenarem, doncs amb l'espectacle ja bastant fet i bastant provat, amb la qual cosa això doncs, ha sigut molt, una molt bona cosa. Arriba el moment de viure sempre dins el nostre món. Si et veig a prop meu, em sento feliç. No em diguis perquè no hi ha pas cap raó. Ai, tots tenim somnis. Ah. Doncs a l'Antic estarem del 24 de juny fins al 27, és a dir, dijous, divendres, dissabte i diumenge. Cada dia a les 9, excepte el diumenge, que és a les 7.